Esmussa, temps voràs, les urpes de lleó. Fes que la terra es mengi tot el que d'ella neix. El tigre, arrenca-li els punxants ullals del queix. Crema el fènix etern quan és ple de braó. Evoca'ns estacions funestes o sublims. Fes el que vulguis, doncs, tu, temps de peus lleugers, a l'ample món i els éssers bonics i fugissers. Només et prohibeixo el més atroç dels crims. No devastis el front del meu enamorat. No hi dibuixis ni un solc amb cap pinzell obscur. A ell, en el teu curs, deixa'l inalterat, perquè sigui un model als homes del futur. Però és igual, fes el que vulguis, temps pervers. El meu amor romandrà jove en el meu vers. Quan en el tribunal del pensament callat convoco la memòria de les coses passades, lamento no tenir felicitats buscades i, amb ells, dolors. Fets nous, ploro el meu temps gastat. I se'm neguen els ulls, el plor gens avesats, pels amics que ara són dins la nit de la mort. I em fan plorar la pena d'un amor, el record. I em lamento dels rostres pel temps desdibuixats. I em dolc d'aquell dolor des de fa temps passat. I enumero, amb la pena de les penes viscudes, el trist balanç de les tristeses percebudes, pagant-les com si mai no les hagués pagat. Però, estimat, si penso en tu, tot es fa clar. Les pèrdues se'm restauren i la pena se'n va. O jo escriuré el teu epitafi com a Déu, o tu em sobreviuràs quan ja estigui enterrat. La mort no s'endurà d'aquí cap record teu, però cada part de mi tothom l'haurà oblidat. D'aquí tindrà el teu nom una vida immortal. El meu, un cop jo mort, es morirà també. La terra em donarà un repòs comunal, però tu, en els ulls dels homes, tindràs el teu recer. El teu gran monument serà el meu vers gentil que llegiran uns ulls encara no creats. I les llengües futures diran el teu estil quan els que ara respiren ja hagin estat colgats. I tu viuràs, perquè els meus versos són prou savis, al lloc on el respir és més respir, els llavis. Cansat d'aquestes coses, vull una mort calmada. Contemplar com el mèrit ha nascut sense ajuda i un no ningú s'adorna amb seda satinada. I la fidelitat, per desgràcia, abatuda. I, per vergonya, el fals honor en llocs ben alts. I la puresa rudament prostituïda. I la vera excel·lència sense honors als portals. I la força per lleis inútils impedida. I les arts enmudides per les autoritats. I, com a savi, el foll controlant el talent. I de les veritats dir-ne simplicitats. I el bé captiu del pitjor mal ser-ne el servent. Fora millor morir. De tot això cansat, si no fos deixar sol el meu enamorat. No ploris més per mi quan sigui mort. No més que el temps que duri el toc de la campana clara
que dirà a tots que me n'he anat per sempre més d'aquest mil món, per viure amb cucs més vils encara. Ni et vulguis recordar, si aquest vers has llegit, de qui el va fer. T'estimo tan intensament que si pensant en mi t'has de veure afligit, prefereixo no estar dins el teu pensament. O si llegeixes aquest vers, potser amb enyor, quan el meu cos ja estigui barrejat amb el fang, no pronunciïs el meu nom, que el teu amor s'escoli, com s'haurà escolat la meva sang. No fos que el savi món, veient el teu lament, se te'n burlés per causa meva, essent jo absent.